Hola, hola! Soc la Mariona de Guaitala i estàs escoltant el podcast Com parlen les veus autèntiques. Aquí el que fem és fer entrevistes a projectes amb valors, sobretot enfocant-nos en com donen visibilitat als seus projectes, com treballen les seves xarxes socials, la seva comunicació, la seva pàgina web, el seu mailing, etc. Com s'organitzen, què és el que té millors resultats, què és el que els hi funciona pitjor, una mica aquestes coses que normalment no coneixem dels projectes i que a vegades jutgem o ens comparem per tota aquesta cara bonica que és la que veiem i que va bé veure què hi ha al darrere, no? I també adonar-nos que tothom, d'una forma o altra, està lluitant en el dia a dia per sortir endavant i per obtenir millors resultats. Així que res, et deixo amb l'entrevista d'avui. I avui he convidat a xerrar a la Carla de Coses con K. La Carla té un projecte tèxtil artesà, ella us ho explicarà molt millor que jo. I bé, ja veuràs que a l'entrevista ens ha compartit moltes idees diferents. Jo crec que ella té un sistema en el cap muntat que el té molt clar i sobretot té molta capacitat d'executar-ho amb constància i això és envejable. Però bueno, també veurem quines són les coses que més li costen i amb les que més està lluitant en el dia a dia, no? Et deixo amb la Carla, comencem. Vale, doncs molt bones, Carla, què tal? Gràcies per venir. Encantada de venir. Li estava dient just que tinc moltes ganes de fer-li moltes preguntes a la Carla, fa temps que et segueixo, que vaig veient com comuniques. T'haig de dir que algun cop m'has inspirat inclús per donar algunes recomanacions a la gent del club. Jo comunico, després et donaré els detalls. Que guai. I bueno, crec que, com sempre, no? Projectes propers, arrelats al territori, amb valors i de proximitat, que no tenim un departament de comunicació, que fem nosaltres. Tot i això, doncs crec que va molt bé poder compartir l'experiència. Llavors, bueno, jo et vull preguntar moltes coses, però anem a començar per les boniques, després les quedem una mica més. Vale. Jo el que veig és que la sensació que jo tinc quan et segueixo o quan vaig veient les coses a Instagram és que a nivell constància jo no sé si algú et guanya, però tu, piti-pum, pim-pim, pum-pum, jo crec que no hi ha setmana que no tinguem a la Carla amb alguna publicació i això trobo que és molt guai, molt envejable per molta gent. No és fàcil d'aconseguir-ho. Piropito. Piropito, i tant. Llavors, quina és la teva motivació per fer això i què és el que més t'agrada d'utilitzar les xarxes per visibilitzar el teu projecte? Pues, el que més m'agrada de fer servir les xarxes és que... O sigui, és com la visió del feed, no? Quan obres el feed i veus que defineix la marca. Llavors, això és el que em fa tenir ganes de seguir endavant. O sigui, i trobo que és divertit trobar-te el diferent, si, jo què sé, doncs, normalment la gent, clar, jo el faig servir cada dia, no? Però gent que el pugui fer servir un cop a la setmana, doncs que si entra jo què sé, els diumenges, doncs que trobi coses noves, no? No serà tot nou, però bueno, que les primeres publicacions que trobi siguin noves. I després, que jo faig moltes coses, perquè a mi el que més m'agrada és el tema creatiu, ¿vale? Després he de cosir algunes coses així com en sèrie, però el que més m'agrada és el tema creatiu. I com que faig moltes coses diferents, després de rebre inputs de gent que em digués «Ai, però això no està!» Dic, vale, ok, no només és fer-ho, és també ensenyar-ho, no? Llavors la barreja de les dues coses em fa doncs això, tenir present que a part de la meva feina és ensenyar-la. Molt bé, superimportant i se'ns oblida molt a vegades, com que estem molt ficades en el taller en aquest cas, no? Però si jo no l'ensenyo no la puc vendre. Clar. Vale, anem a començar pel principi, soc un desastre. Vale. Et presentes? Hola! Hola, què tal? Bueno, soc la Carla, tinc una marca de roba artesana on els valors són ser el més sostenible possible, el més circular possible, el més de proximitat possible, però dic això perquè definir-me com sostenible, propera i tal, em costa molt perquè jo soc molt de tocar, molt sincera, no? I llavors faig tot el que puc, però no soc 100% perquè trobo que és gairebé impossible. Llavors per això dic
amb moltes ganes de ser tot això i ho faig el màxim que puc. Molt bé. Sobretot és roba per adult, tot el que faig per nens, que pots trobar alguna publicació que sigui per nens, és per encàrrec, i solen ser conjunts, o conjunts no conjunts, que li dic jo. I és tot roba còmoda a partir de material de punt, sobretot, y luego tú le pones el flow. Que bo. Va, se t'ha oblidat dir el nom. Ah, Cosas con K, muy bien. La marca es diu Cosas con K. Ja que les peus a terra, anem a fer-ho bé. La marca es diu Cosas con K, molt bona aquesta. Vale, llavors tu dius, jo quan miro el meu feed veig que transmet el rotllet aquest de la marca, no? Què transmet? O sigui, de tot el que ara ens has explicat, quines coses creus que a través de les fotos, dels textos i tal, aconsegueixes traslladar a l'altra banda? Pues, bueno, aconseguir-ho m'ha de dir qui ho rep, no? Sí. Però el que... Bueno, depèn... Cada col·lecció jo la penso amb una... O sigui, em centro en l'actitud que vull que tinguis quan ho portis. No és que jo hagi de demanar l'actitud que tu has de portar, però sí que com que et posin aquesta actitud, no? I llavors, una de les col·leccions que vaig fer va ser la Silvestre, que l'he fet 2 anys, o sigui, l'he fet durar dues temporades, perquè també era com tot finito, no? O sigui, s'ha d'acabar, i de cop vaig dir, bueno, doncs és que jo estic supercòmode amb això, i m'encanta la definició de Silvestre, crec que té molt a veure amb com jo estic ara, doncs. I llavors, sempre surten de dintre meu, però van enfocades en un tipus d'actituds que vull que tu te... Bueno, com que sense voler et posis la roba, per exemple, no? Et posis una sudadera i diguis, vinga, va, no? Pues vaig echar pa'lante, o mira, en vez de gust relax, no? Normalment són coses que tinguin a veure amb gaudir de la natura, amb poder estar supercòmode en un entorn exterior. Normalment van per aquí, llavors després defineixo, no? Si una serà més perquè tu estiguis a gust amb tu, una altra que sigui més de compartir amb gent, però va per aquí la història. Vale, o sigui, això ja estàs parlant inclús en el moment de pensar en la peça que faràs. Sí. I després ja ho trasllades a través del tipus de fotos, no? Sí. I del tipus d'estampats. A un arbre, no? Sí. Això va en línia. Sí, va per aquí, sí. Molt bé. Vale, i què és el que et costa més de comunicar, sobretot a través de xarxes? Després passarem al blog, que visc en temps, i... Bueno, una mica... Ja ho sé. Pues el que més què? Que més et costa. El que més em costa, vale. El que més em costa és diferenciar una de l'altra, vale? Perquè la marca és molt jo, tot i que té valors... Una de l'altra, tu de la marca. No, una col·lecció d'una altra col·lecció, no? O sigui, una tirada de sudaderes de les següents que faré. Vale. Fins que he deixat de barallar-me amb això. Vale? O sigui, era com... No, ara aquestes van més per jo què sé, tot en geomètric, i llavors parlaré jo què sé, de coses més capquadrades o tal i qual, no? I com surti d'aquí, o sigui, jo em faig com les pel·lis, no? I aquesta té més flux, todo de campo i tal. I no, un moment. O sigui, la marca és més uniforme que tot això. Jo, separar-la, no la puc separar perquè quan penso en la marca és com quan penso en la comunicació de la marca. O sigui, està tot molt integrat. I llavors, quan intentava separar col·leccions, me n'anava del general. I després em passava això, que mires el feed i dius, vale, però és que això no és el que jo vull transmetre. O sigui, estic fent unes fotos supercanyeres por aquí o supercanyeres por allà, o que em sembla que poden ser d'un book que flipes, però després no és el que o sigui, jo miro aquella foto i jo no puc transmetre el que vull transmetre, perquè estic com impostant. I llavors, això és el que més em costava, i des que ho he deixat de fer, vaig molt més tranquil·la. I has deixat de fer vol dir que ara com ho fas? Ara vol dir que defineixo la col·lecció segons el que vull que transmeti, però no volem diferenciar-la de l'anterior. Vale. O sigui, no volem dir, vale, esto antes sí i ahora no. O sigui, no varia tant com per dir, hem acabat aquí, seguim una altra cosa. Vale, I a vegades tenir petites fraccions, sí, no? I més un continu. Sí, i això m'he trobat que m'ho critiqui alguna gent, que en sap així com de com s'han de fer les coses.
Però... Com si es fessin d'una sola manera. Sí, com si es fossin d'una manera, però si de tots funcionen, de cop et creus amb l'autoritat per dir-li a un altre com ha de ser. I no, trenca i quan acabis una col·lecció i comencis una altra, o quan acabi l'hivern i comenci l'estiu, pues trenca, no? Pon-hi 4 coses negres o 4 coses verdes. I a mi no, o sigui, jo no puc posar el meu logo 3 vegades per separar la col·lecció perquè en aquelles 3 publicacions no puc dir res. És que no puc inventar-m'ho, saps? O sigui, no puc fer ni l'esforç. L'he fet alguna vegada, però no, fer un esforç amb una foto que no, o amb el meu logo per parlar, si vull parlar de la identitat de marca, sí, ok, però només perquè s'ha de separar no puc fer-ho. Clar, el tema és que és un pas que trobes incòmode per tu i per tant notes que no tens quin contingut generar, llavors clar, fora. Llavors tota la fluïdesa que porto de normal. Exacte, no volem flow, pues flow. Això. Sí, no, doncs és guai que ho mencionis perquè clar, amb totes les recomanacions que hi ha per tot arreu de com, efectivament, s'han de fer les coses, doncs sembla que al final les hem de fer sempre així, no? És com el que parlàvem en l'últim podcast amb l'Anna, que dèiem lo d'exposar-se davant la càmera, no? Que ja sabem que genera molt impacte, però hi ha molta gent que no li dona la gana, o que se sent tan incòmoda que està suant des del dia anterior, llavors dius, bueno... Sí, això passa, Clar, si només és suar i després... Ho gaudeixes, però bueno, exacte. Després et dona un subidon quan ho has fet i ho has compartit, allà hi senyales. Sí. No? Però si no és el cas, si després encara estàs enganxada amb que ho hauria d'haver fet així, no m'ha sortit i tal, doncs escolta, deixa-ho estar, no? Vull dir que és superimportant anar trobant què és el que a tu et fa sentir còmode, perquè al final és el que clarament arriba a l'altra banda, no? I el que pots fer més llarg en el temps. Exacte. Perquè al final pots impostar una mica, pots aprendre una manera de fer les coses que et durarà un temps limitat perquè és que després hay que seguir, no? I llavors és com, hi ha un moment que fas un... Bueno, tornaré a lo meu. Mira, amb la comunicació jo sempre, no sé per què, me'n vaig molt al símil de temes d'alimentació i ara m'està venint, és com si volguessis fer una dieta, no? Que és restrictiva i t'obliga a fer coses que en realitat tu no són les que jo no sé fer una dieta. Clar, és com m'alimento dia a dia d'una manera que em permeti gaudir d'això que estic fent. Doncs seria una mica el símil, no? Com t'organitzes quan fas temes de comunicació? Li dediques un temps determinat amb... no sé, com ho fas? Bueno, des de... que he sigut mare, que ja fa 6 anys. Quasi, no? Les coses han sigut bastant més desendreçades, no? Perquè vas buscant moments per trobar, no? Perquè al final, el que sí que he descobert, i faig des de fa molt de temps, des d'abans de ser mare també, és que si m'hi poso una estona llarga, entro en el que vull fer, entro en el que vull comunicar, em faig com molt la bombolla d'on estic i llavors és més còmode i és més fluid i és més tot. O sigui, llavors, si jo estic 2 hores, faig 25 publicacions i si estic 25 dies, mitja hora, no faig 25 publicacions, no preparo. Wow. I això és al llarg d'intentar fer-ho i veure que sí que no. En el meu cas és així. I llavors jo a tothom que em pregunta li recomano apaga el mòbil i intenta-lo, saps? I si no, doncs no. Però si ho aconsegueixo fer unes quantes vegades, després ja està, ja no hi ha opció. Saps que és aquell moment, no? Llavors, a mi m'agradaria que fos un dia concret a la setmana, però com que em va moltes vegades també per com jo estic, si estic més cap a fora, si estic més cap a dintre, si no vull res i llavors vaig al taller i faig... També al taller el manego de la mateixa manera, no? O sigui, els dies que cuso un recte i els dies que vull combinar colors, no? I amb la comunicació, si faig això, no? Si em paro, agafo la llibreta, soy amante de les llibretes, agafo la llibreta, em poso a escriure. Potser al principi és una mica lo loco, però llavors després acaben sortint paraules o coses que realment vull. A partir d'aquí rasco i si no surt aquell dia, perquè en 2 hores a vegades vas a tope i a vegades t'has quedat ahí, el que sí que faig és aguantar aquelles paraules o aquelles frases que sí que tenen molt a veure amb el que voldré dir i després, si puc amb llibreta i si no amb el mòbil, a les notes del mòbil, tot el que... I llavors ho tinc com en 2 costats i si és en
si és perquè vaig a buscar el nen un quart d'hora abans, però aquell dia he estat pensant en això i de cop em venen coses, doncs les deixo allà apuntades. Clar, l'important és que la roda ja hagi començat a girar, no? Si jo faig que rodi la roda, estic com aquell dia o en aquelles hores, no? molt atenta a aquestes coses i em venen. Perquè a vegades no, a vegades te sentes, et poses i fas un dub i dius, vinga, vale, aquí ja ho tenim, saps? Vull dir, depèn com del dia, però sí que estona, dedicar-li una estona llarga i seguida, perquè després és supercòmode i és molt guai. Si tens els posts escrits, encara que te'ls repassis abans de publicar-los, és molt guai perquè entres en aquell rotllo, no? I l'estàs compartint des d'allà. I potser, compartint aquell post, et surt el següent, saps? Vull dir, si està treballat des de la tranquil·litat, almenys en el meu cas, si està treballat des de la tranquil·litat, després influeix molt més tot el que va després. Si ho faig perquè he de publicar, doncs, bueno, a vegades ho has de fer i dius, mira que sudadera més bonita, i ja està, no? I et quedes aquí. Que guai, ho has explicat d'una manera que bueno, m'agrada molt com ho has explicat, perquè és molt fàcil explicar que important és planificar, però al final això ja ho sabem totes. Sí, no, i ens arriba per tot arreu. Saps? És com, bueno, pues vaya missatge tot òbvio. La dificultat està en trobar-ho i tu dius, bueno, com que l'he trobat i l'he trobat tants cops, sé que és la meva manera de fer-ho i per tant tinc més motivació de fer-ho. Sí. Cada quan intentes destinar aquestes 2 hores? Un cop a la setmana, però perquè jo publico molt. Sí, i tant. Publico molt. O sigui, ara estic en un moment que també m'estic fent amiga de no publicar tant, perquè també, al final, si no, l'autoexigència et guanya, no? I jo estava molt còmoda, publicant cada dia, però ara estic en un moment on no necessito ensenyar tantes coses i dic, vale, prova què vol dir també, no està per allà, saps? No està dintre d'Instagram i no està dintre d'això. Però a mi m'agrada publicar cada dia. Si puc, publico cada dia. I ara que estic fent el feed de 3 en 3, que estic també fent, des de la tardor estic fent aquesta prova de veure si em sentia còmode o no, perquè a mi com que comunico el que m'inspira una foto, pues que 3 fossin de la mateixa d'allò, era com que volia fer-ho perquè m'encantava quan ho veia, però pensava, que després 3 vegades el mateix no diràs, no? I estic allà. Llavors, com que vull fer lo de les 3, estava fent 6 a la setmana. Perquè sí que estava fent també el dijous de valors. Pensava que no vas a dir, estic fent 3 a la setmana. No, estava fent 6. Has baixat una? O... No, ara he baixat més. Ara estic fent 2 a la setmana. Porto, bueno, 2 i a vegades 4, ¿vale? Porto un mes fent entre 2 i 4, però perquè no estic fent els dijous de valors. Perquè vaig començar a la tardor, quan vaig voler fer lo de 3, vaig començar també amb els dijous de valors i llavors havia de fer 6, perquè, claro, els dijous havia d'anar endreçat, perquè a més endreçat, que a mi sempre m'han dit que soc molt desendreçada, però ja et dic jo que els tocs els tenim tots, fins els desendreçats, saps? I llavors, clar, els dijous anaven en un lloc, no? Perquè era l'única publicació que portava lletra, perquè jo faig tot amb foto sola. I llavors, com que portava la lletra, volia que anés endreçat. Feia 6. Imagina't baixar de 7 a 6. Cuidao, Cuidao. Per això deia, Déu mare meva. Vale, llavors, clar, m'han sortit 2 preguntes, jo crec que molt claus. Com t'estàs veient llavors publicant 3 publicacions, no? Que deies, hosti, si ara m'inspirava una cosa a la foto, què tal estan en aquesta experiència? Bé, perquè m'ho preparo junt. O sigui, sé les que, en comptes de buscar la foto que publicaré al dia i veure què m'inspira, o de tot el que tinc escrit, que és el que rescato per aquesta foto, les preparo juntes. Vale. I dic, vale, seran aquestes 3, abans no era així. Abans era, tinc aquestes de la col·lecció, saps? I a nivell de text van lligats? I a nivell de text són 3 coses que vull dir amb aquesta sudadera, que abans les diria en un mes separat i ara les dic seguides. Però no és el mateix. O sigui, a vegades sí, si estic llançant una col·lecció, doncs sí. Que això és la sudadera de tal manera, implica això i tal, no? I és com blog, però si no, no és ben bé això. És 3 coses que diria d'això, o sigui, 3 sentiments que em reportarien, doncs un dia un dia l'altre i un dia l'altre. Vale. I abans potser era en una publicació els 3 i després al cap de 2 setmanes rescatava alguna i deia, ei, sobretot, que aquesta va superguai per fer tal, no? Molt bé. Sembla que t'està donant una mica d'ordre intern a l'hora de pensar el contingut. Sí. Això. Sí. Això és favorable? Això és favorable, sí.
Sí. O sigui, tenia por de que això fos massa estricte, però després a l'hora de preparar-ho m'ha sigut favorable en el sentit també perquè jo faig coses per dona i per home, però els homes me'ls oblido perquè mi modelo favorito està molt poc disponible i llavors, com que no li faré fotos, faig coses per noies i així vaig. Vull dir, no és que no tingui coses, saps? Però com que no faig les fotos, doncs jo segueixo amb l'altre, no? I llavors, de cop dic, epa, no hi ha ningú, no hi ha cap noi, vinga, tornem, agafem aquelles fotos, tornem, saps? I centrem-nos també en aquestes, no? I a mi m'agrada molt les que són unisex, perquè les que són per noi i per noia, però estan pensades per noi, llavors són una mica més grans d'ombros, tenen les seves històries, però m'agrada molt intentar fer-los fotos a nois i a noies amb la dessuadora, per exemple, no? I això ara mateix m'està sent impossible perquè no acabo de coincidir, però amb les que sí que ho tinc, doncs sí que ho faig. Clar. Però és com que sí que m'ha donat ordre, sobretot perquè sóc conscient del que em vaig deixant, saps? De cop dic, ninguna d'estes, bueno, vinga, va, pues avui toquen aquestes tres, anem a pensar en aquestes tres. Bueno, ben interessant. I com fas el tema fotos? Cada quan, més o menys? Com t'organitzes? Bueno, On trobes models? col·leguis. La gent més propera és qui és. A temporada sóc jo, perquè no hi ha manera de quadrar o de quedar, o jo tinc molt poca disponibilitat i llavors em sap greu moure la gent només de 11 a 12, saps? Però és gent propera, que estan encantats de fer-ho, gent normal i corrent, i a vegades... Gent com tu i com jo. Sí, gent com tu i com jo, que sí, que per mi és molt important, vull dir, és part de l'essència de la marca, no? I després això, no? La gent que ve la primera vegada em diu, però és que jo no sé posar de model. No, és que jo no vull que posis de model, saps? És que a mi el que m'interessa és que la vistes com tu la vistes. I per exemple, quan vaig fer, ara he fet 10 anys, a la tardor, quan vaig fer les sudes dels 10 anys, no li havia provat a ningú. O sigui, no les havia vist posades en cos. Em vaig posar jo una un dia per dir, ok, vale? No ha passat res raro, però no les havia vist en cos. I quan les vaig veure a tots els cossos, perquè ens vam juntar 10 o 12 persones... Sí, no, o sigui, absolutament superada per la situació de dir amb la por que tenia, a tothom li queda bé, cadascú amb el seu estil, saps? Un que se la posa més cap aquí, l'altre cap allà, l'altre que... No? I a mi això m'agrada molt. O sigui, veure les posades és el que em dona la vida. Per això faig fotos, per això intento juntar gent i anar fent fotos el més a prop que puc, perquè a mi em dona la vida. Veure les posades és el que em xifla. Això t'acaba com d'inspirar per també explicar? Sí. Wow. Sí. Veure les posades és el que més... Més o menys cada quan fas sessió de fotos, per saber una mica de què estem parlant, eh? Pues, abans de presentar la temporada de tardor, faig una... Intento amb totes, sempre queda alguna per fer. I després faig com... L'any passat vaig fer una cosa que va ser molt guai, que va estar molt guai, que va ser aprofitar les quedades amb amigues per fer-los fotos. I llavors portava 2 sudes, només. I quedàvem, fèiem, jo què sé, preníem alguna cosa, o anàvem a fer una passejada, el que fos, o anàvem a penjar les teles, i fèiem foto de 2, no? Allò que diguis, vale, dediques mitja hora a això i les altres 2 hores estar amb gent. I això em va agradar molt, costa molt de mantenir, però ho vaig fent molt de temps i llavors tota la tardor ho vaig poder anar publicant, no? Aquestes fotos que havia fet, a més, amb tota la intenció de que hi haguessin 3 de cada, amb la mateixa persona, no? O sigui, era com molta feina de planificació abans, no? Però això a mi em va agradar molt. I després, el que més m'agrada, el que més de les sessions de fotos és juntar bastanta gent i fer moltes fotos que després hi publicaré tranquil·lament amb molt de temps. Llavors no faig gaires, però la fórmula aquesta de mini sessions petites m'encanta. I ara tinc preparada per la primavera, no, otra vez quiero mucha gente. Saps? I dic, això està molt bé perquè és tranquil i tal. No, jo vull jaleo. Però preparar una sessió... O sigui, de normal faig una abans de primavera i una abans de tardor. Però després m'agrada molt fer, sempre he fet alguna amb neu, alguna amb els prats més florits, perquè quan fas la de primavera encara està tot aquí dormit, perquè encara no ha arribat. Llavors després fer alguna que sí que hi hagin flors, no? O que sí que hi hagin els arbres exuberants.
Però la realitat és aquesta, 2 segures, així com inamovibles, i després totes les que puc. Déu-n'hi-do, sí, però ja es nota clar, això et dona joc o sigui, tens molt material llavors gràfic, no? Sí. I les fotos les fas tu? Depèn. Normalment les faig jo, el normal és que les faci jo, tinc una camareta que ella sola fa bastanta feina, que no necessita molt de mi, i després, si puc, tinc una amiga que li encanta fer fotos, està intentant dedicar-se a això, però té allà encara les seves, no? Les seves parets. Els seus temes de resols interns, no? I a ella li agrada molt, i el que fa ella a mi m'agrada molt, perquè ella sap el que jo vull, però llavors li dona el seu toque. Llavors no són les fotos que jo faria, sinó s'assembla amb un, però no són les que jo faria. 2 vegades he fet sessions amb gent professional, que m'ho he passat molt bé, però implica tanta feina abans i tenir les coses preparades que jo no les tinc tan preparades. O sigui, jo no tinc tota la col·lecció feta abans de tal data. Clar. Perquè jo vaig molt sobre la marxa. O sigui, o potser sí que la tinc, però només en talla M. I si vull que vingui diversa gent, necessito tenir la S per tal, no? I em trobo que he tingut estrès de cosir abans de la sessió, estrès de planificar-la, perquè jo necessito gaudir-la. I per gaudir-la l'he de tenir planificada. Si no la tinc planificada no la puc gaudir. Planificada vol dir que sàpiga que tinc, que jo què sé, no? Que a la Nàdia li queda bé tal, que per l'Anna tinc no sé què, que per la Elo tinc no sé quantos, no? Que per cada persona que vindrà tinc les seves coses. Necessito dir-los si vull que vinguin amb texans foscos o sigui tot, les sabates que no portin marca, no? Tinc com algunes obsessions. Després és, si te quieres pintar, te pintas, i si no, no, que això m'és igual. Si vols portar el cabell recollit o recién cortado, tu misma, no? Vull dir, hi ha com coses que sí que tal, però altres que sí. I sobretot, aquí farem això, aquí farem l'altre, i que després la fotògrafa flueixi, però que jo estigui tranquil·la i que no m'hagi de preguntar coses aquell dia, perquè jo aquell dia estic, o sigui, soc una meva, solo sé que la S te la pongo a ti, saps? No, és com que la meva feina és aquesta, no? Anar canviant a la gent i sobretot que tothom estigui feliç. Això és el que a mi m'interessa, vull dir, que es transmeti que estan a gust, no? I perquè ells estiguin a gust, jo no pots estar així, saps? Llavors... Bueno, i tenir tot decidit fa que això, que tu també puguis deixar anar, no?, en aquell moment. Sí. Que si no potser entraries en el control en la pròpia sessió i això... A mi, o sigui, la por que em fa de les sessions amb professionals és jo voler controlar quan el que en veritat de cap vull que no, però que no em surti aquesta vena. Llavors, perquè no em surti, ha d'estar, doncs això. La primera vegada que ho vaig fer, la noia va flipar. Li vaig enviar un Word de 300 pàgines, no? I diu, doncs està molt bé. Dic, després, si feu la meitat o un quart, a mi m'és igual, però jo necessito saber que tu saps això. Això és el que jo m'he imaginat i tu necessito traslladar. Sí, necessito saber que tu saps això i després ja con el flow total i realment no em preocupa, però si no, sí que em preocupa. És que el flow no ve si no hi ha una mica d'estructura abans, no? Clar. O sigui, per deixar fluir primer necessito imaginar-m'ho, no? Sí. Vale. Les temàtiques del que publiques, jo et dic la sensació que jo tinc del que jo rebo és molt producte a producte, és a dir, estan molt centrat en parlar del producte i després de temes de valors. Hi ha alguna altra àrea que toquis o...? No, és això. És descriure el producte perquè no quedin dubtes, perquè sempre queden dubtes. I després perquè porto molt de temps fent servir els mateixos materials i a vegades és com que dones per suposat que la gent sap, però va arribant gent nova, no? Llavors dic com és la tela, quin tacte té, això. Cada tant s'ha de fer perquè la gent que ho troba la primera vegada diu ala, no, o sigui, ho vaig començar a fer a partir de lo mateix, de dir ¡guau, es gustosíssima! Claro, yo tengo que decir que és gustosíssima, no, perquè ho hagi dit fa 2 anys no vol dir que li arribi. Llavors això, la descripció dels materials és una part important i després els valors per mi és el més important. Però em trobava que a la gent li faltava info doncs, jo què sé. Igual que ara he començat a posar en algunes publicacions el preu. Perquè mira que linkes a Facebook, a l'ADS que et porta a la web i tal. Però a vegades fa com mandra i es pregunta directament. Dic, mira, doncs, en comptes que la gent pregunti per privat o no pregunti per privat... No m'importa. Però fa mandra a vegades. O sigui, a la gent mateixa li fa mandra, no? Doncs mira, tens la info i si t'interessa, doncs no. És una mica també com a les fires, que jo poso els preus a les fires. Jo no vull que hagis de fer el pas de preguntar-me. Perquè si no t'encaixa, doncs ja està. I si t'encaixa, doncs que no t'hagis imaginat que per al doble, per exemple, no? És com...
Vale. M'està venint a mi que no és... que és bastant interessant que la gent t'enviï un missatge directe, en realitat. O sigui, entenc perfectament jo me'n vaig a mirar en enfocament comercial, vale? A veure els highlights, no? Clar, aconseguir objectius, i tu en el moment que la gent t'escriu per saber el preu, tu saps que això està generant un determinat interès. Això d'una banda. Sí, però m'escrivien molt poc. O sigui, era més la manera de preguntar-ho. Vale. Jo detectava això. Vale, perquè si no, també el que em venia és... A vegades també és més fàcil que et posin l'enllaç en els missatges directes que no inclús anar a la bio. Perquè això de l'anar a la bio, saps? Jo sí, a mi m'encanta que m'enviïn els missatges directes i enviar l'enllaç. Clar, o sigui, això és el que més m'agrada a mi. Però no sempre passava. I havia detectat això, que feia mandra. I dic, bueno... Vale, llavors, sobretot quan tens producte, comuniques sovint... Clar, jo anava a fer-te una pregunta i ara mateix no sé si encaixa molt, però perquè t'anava a preguntar, notes un impacte directe entre quan publiques i les vendes que tens? Clar, això a vegades quan hi ha gent que se't tira un mes que no publica i després, en el teu cas no sé si es nota tant. Sí que ho noto quan ho provoco. Sí, quan demano interacció, quan pregunto coses, hi ha. Vale. A vegades no, a vegades és desierto, no? Però sí, i llavors abans ho feia més, perquè també és una de les coses que es diu, no? Que busquis interacció. Però si la buscava cada publicació, doncs a vegades és un comentari, no? I trobo que la gent està com acostumada al rotllo sempre preguntar alguna cosa, però tampoc no, saps? Tampoc no és no és important per ella la resposta. Llavors ara només pregunto quan sí que vull no? Quan em servirà la resposta que em donaràs. O sigui, tant te puc preguntar si t'agraden més les caputxes que estiguin més tieses o més caigudes, o com te puc preguntar si t'agrada... si tens ganes de que pugui fer aquest tipus de dessuadora amb una nova tirada amb diferents colors o tal, no? Però són coses que m'interessen, perquè si no era molt difícil de mantenir... I també és com que tu esperes que et responguin i dius, pues si en veritat estàs preguntant, no sé, com algo molt semblant a lo d'ahir, pues si ahir ja et van respondre, avui no, saps? Clar. Que llavors sí, entrem amb aquestes crides a l'acció que dius, és que no em ve de gust respondre perquè noto que no està feta des d'un lloc autèntic, no? Sí, la pregunta, potser. Que no busques la resposta real, no? O sigui que no sé si li interessarà el que li hagi de dir, dius, no li dic, perquè segueixo scroll. Bueno, doncs interessant pensar, perquè això també és un tema que treballem sovint al club, el de com fer crides a l'acció que no... que vinguin de gust respondre-les, no ho havia enfocat mai des d'aquest punt, de dir, és que és una pregunta que jo tinc autèntica a la gent, no? Això pot ser també un motivador. Sí, i tenim moltes preguntes, Sí. Hem de ser conscients, perquè tenim moltes preguntes que no les fem i en veritat està molt guai si les fas, perquè que l'audiència et respongui segons què, et dona empenta. Pautes, clar, sí. Si no estàs tu creant en el teu món i quan ho llences dius, hola, no passa res. Sí. I els stories, per exemple... Has vist la xuleta? No. Però els stories, per exemple, sí que ara estic molt còmode fent-los com més divertits, o sigui, explicant potser el mateix que he explicat a la publicació, però amb més curtets, ensenyant més fotos, que donen com més gustito visual, no? No. Els havia fet amb la mateixa foto, el trosset, com més avorrit, no? I ara intento fer-los una mica així més divertits per mi, també. I allà sí que pregunto, i allà sí que les respostes... o sigui, allà sí que només pregunto coses que vull saber reals, no? O sigui, allà sí que no preguntaré una cosa que després no em miraré. Tot i que a vegades em pot passar, perquè la vida t'atropella i dius, ai, havia preguntat una cosa que necessitava saber i no l'he recuperat, no? Però sí que pregunto coses que m'interessen realment i ara he après a posar alguna cosa més d'interacció que no sigui només responde més, no? Sinó l'emoticono, jo què sé, amb el que sigui, no? Ni que sigui amb la cara de cors, no? Però és divertit, perquè a mi m'agrada respondre
quan funciona així, no? Dic, bueno, doncs vaig a fer-ho així, que és com una manera nova d'aprendre, però després ja sé que quan ho aprengui ho integraré més còmode, més fàcil i m'agrada. Llavors, si m'agrada veure-ho a mi, doncs, no? O sigui, els stories crec que és més divertit si tenen maneres d'interactuar, encara que sigui només posar el cor, però que no l'hagis de buscar tu, saps? Sí. Sinó que... A vegades, quan som nosaltres que fem els continguts, ens encaparrem molt en fer la caixeta de preguntes, perquè mola molt quan veiem a la gent que té milions de seguidors que li responen i tal, i clar, la posem, no ens responen, és bajuna, responen els 4 col·legues estimats, no? Tot molt guai. Però una cosa que funciona molt bé, que tu ja ho estàs apuntant, però funciona molt bé com en línia, i aprofito ja per explicar-ho, és com demanar interaccions que tinguin poc compromís amb una sèrie d'històries. Primer pot ser la barra de la icona, després pot ser un si no, i al final la pregunta. Han d'estar alineades en el mateix tipus de contingut, però quan jo ja m'he estat implicant, a poc, amb coses que no em requerien pensar molt, és com, t'agrada aquesta dessuadora? Sí, no? A tope. Què t'agrada més, la vermella o la verda? La vermella. Llavors, quins altres colors t'agradaria veure? Ai, sí, li vull dir que el mostassa. Sí, total. És com que ja m'has activat. Totalment. En canvi, si de cop em diu quins més colors t'agradaria veure, ja, és que acabo de veure una story d'un assessor financer i ara m'estàs parlant d'una dessuadora. És com no m'ha donat temps a aterrar, no? Tens raó, els stories, si vas a saco, si només a el que tu vols, no funcionen. Bueno, almenys a mi com a visitant d'altres comptes no em funcionen i llavors penso, no ho facis. Primer explica, encara que se les passin ràpid, però que vegin que hi ha intenció, que no és un... O sigui, jo els stories, si els faig servir per vendre, perquè linko a la web o així, primer explico per què. O sigui, primer explico per què avui et linkaré totes les sudaderes de tal col·lecció, no? Perquè crec que també està bé, no?, que quedi clar, no? Dones com l'opció, seria com la vessant ètica. Sí, si no ho passes, no? Hoy voy con batería. Hoy voy a muerte. Avui seran totes, va destacados. Sí, les he de linkar totes, no? Molt bé. Bueno, de fet, la pregunta que t'anava a fer jo de les stories és perquè tu utilitzes les stories per fer campanyes de vendes puntuals, tipus outlet o similar, oi? Què tal funciona això? Com ho fas? Explica-ho una mica més en detall perquè la gent que no ho ha vist. Pues, a mi em funcionen molt bé, però perquè no faig servir els stories normalment per això. O sigui, els stories normalment, bueno, fins ara fa un temps, ara els estic fent servir una mica més de manera comercial. Perquè he trobat aquesta manera. És que abans, o sigui, posar la suda i linkar-la sol era com que va contra mi, però bueno, s'ha de fer perquè mira, no? Si cau alguna, no? Si algú té d'interès i li fa menys mandra que anar des d'un altre costat, pues que tingui l'accés, no? Però ho feia una mica com només en aquesta vessant. I ara que ho faig més lúdic, o sigui, que m'ho passo bé preparant-ho perquè penso, ai, jugaran a això, jugaran a l'altre. Pues tal. Però per fer campanyes de venda, crec que és important separar-les en el temps. O sigui, no fer cada setmana una campanya de venda, perquè ja t'he comprat, saps? Perquè m'interessen més coses que tu, no? Vull dir, nosaltres hem de ser conscients que no només ens consumeixen a nosaltres, i llavors si ets una pesada, doncs que te passes així com jo passo tantes comptes, no? Que no em deixen d'interessar-me, llavors no treus el follow, però en veritat, bueno, saps? Fas una mica tuturu. Llavors, a mi m'han funcionat molt bé les que he fet. Els outlets, els últims outlets, que he fet un cada 2 anys, vale? Tampoc no, allò, cada 2 per 3. No, però perquè jo no faig outlet. Llavors, però quan l'he fet, l'he volgut fer. L'últim el vaig fer només per Instagram, perquè no podia gestionar des de la newsletter, però l'anterior el vaig fer, o sigui, dins dels stories, dels que tu em volies preguntar, els he fet fa 2 anys, i aquest hivern no l'anterior, i els he fet explicant 3 o 4 dies abans per posts que faré l'outlet. Estigueu preparats, serà tal dia, a tal hora començarà, hi ha poques unitats, és un outlet perquè realment són finals de talles i no tinc tela per reposar, vull dir, explicant per què l'estic fent, perquè no l'estic fent perquè sigui una marca que produeixo de més i després em sobra i llavors baixo el preu perquè sí, no. Estic baixant el preu perquè no podré repetir, perquè pugui arribar a qui no arriba normalment,
perquè qui sí que arriba normalment pugui gaudir-ho a més, perquè li arriba potser per dos en comptes de per una cosa, per si vols regalar. O sigui, com donant totes les opcions i això, amb 2 o 3 amb temps. I aquestes publicacions sí que les he fet també amb lletra, que crida molt més l'atenció en el meu feed perquè no ho faig normalment, no? O sigui, com buscant, crida l'atenció primer per feed. També visuals, no? I després tal dia, doncs a l'hora correcta, perquè si dius que vines a les 10, pues que no vagis a les 11, saps? Perquè potser hi ha gent que s'ha posat una alarma perquè està fent una altra cosa no? I ben explicat també, els stories ben explicat. Els stories porten, els últims que he fet, els he fet així. Porten la talla, que és, si necessito que tinguin mides, doncs porten les mides, l'explicació de si vols respon per missatge privat. En cada una de les... En cada una, sí, que arribarà... Bueno, al final vaig fer-ho petit perquè vaig pensar, mira, ho dic una vegada i després tal, o arriba algú... perquè tu vas fent bateries, no pots penjar 200 a la vegada, no? Clar, i arribes amb... Si arribes... Sí. Han desaparegut les primeres, no? Sí, o arribes, que ho has mirat, has sortit, i la següent que et surt ja no és aquella, no? Doncs respon per missatge privat, que ja s'entén que per stories has de respondre bé, però bueno, deixa-ho posat, saps? No s'entén, no? Vale. No tothom ho entén. Vale, pues sí. Són coses que jo donaria per suposat. Per això és tan important molts cops l'enllaç a l'avió. Per què tothom estem dient enllaç a l'avió? Però si ja se sap. No se sap, és veritat. És com el subscríbete del YouTube, no? És com, ja m'està dient aquest... Ja, doncs és que quan ho diu, és quan tu dius vaig a subscriure. M'interessa prou, em subscric. És com, no? A vegades és que també estem amb aquest modo letargo mirant l'Instagram, que a vegades una collejita és com... Sí. Espera, que responc. Espera, que anem a comprar. Vale. Sí. No? És com, ei, desperta. No estic mirant el paisatge. Sí. Pues sí, això, amb cada un posat, si t'agrada, respon. I jo ho vaig fer amb la diferència de preu, amb quan costava i quan costa. Perquè també és com, ja que estic fent un outlet, doncs que es valori l'esforç que jo faig rebaixant aquell preu i el que t'estalvies, no? És com les dues, és per tu i per mi. I va funcionar molt bé, molt bé. Però perquè no ho faig mai també. O sigui, crec que hi ha el factor de si no ho fa mai, doncs sí, me pongo l'alarma, saps? Bueno, clar, que no ho facis mai, jo crec que el que desperta és que realment és una oportunitat que m'haig de mirar seriosament. És a dir, si ho estiguessis fent cada 2 mesos, doncs puc esperar-me 2 mesos potser. Clar, dic, doncs ara vaig malament de pasta, doncs ja la següent, no? Sí. És com les marques que estan fent descomptes cada 2x3, al final què fas? Si t'agrada molt. És que t'esperes el dia del descompte. No, ja sé que el dia tal faran descompte, però m'espero, no? Clar, tampoc volem això. I menys amb una marca amb valors. Sí, totalment. És molt potent aquesta manera d'utilitzar les stories. Des de l'altra banda, jo crec que quan estàs visitant, no? Mirant les stories, genera interès, perquè és efímer, t'està dient que queden poques talles, o sigui, jo me les miro, i penso, ai, mira, aquesta m'encaixaria, aquesta no hi ha la meva talla, o sigui, saps? Com de dir, és que aquest estampat no m'acaba d'agradar, a veure el següent, o sigui, és com, a veure què més em dona, no? La idea és generar això, vull dir que si a tu t'arriba això és... Clar, i a més, que després el que fas, que també és el que s'ha de fer, és dir, vale, aquesta s'ha venut, llavors, pum, has fet tard, o sigui, primer has fet tard... Sí, al principi no ho feia i vaig entendre que sí, perquè també... A mi em sap molt de greu quan rebo vull aquesta i dic, ja està, saps? I primer les treia, però treure-les no té el mateix impacte que dir que s'han venut. Total. I llavors vaig dir, vale, s'ha de dir que s'ha venut. Quan passen 2 o 3 hores sí que la trec perquè està molt lluny la que jo ensenyo de la venuda, no? Però quan m'han quedat poques, llavors sí que es queden les venudes perquè és guai veure com ha marxat. I vaig fer també una acció, la primera vegada que vaig fer una col·lecció de sodes úniques, que va ser postconfinament, quan encara no reactivàvem fires, crec que l'any següent, o sigui, no 2020, saps? Va funcionar molt guai, no m'ho esperava i vaig haver de reinventar aquestes 9 sodes que havia fet, perquè hi havia molta gent que em volia i jo no tenia teles per oferir, perquè eren realment teles que havia gastat, no? I vaig oferir-les que podies triar segons les que tenia jo d'un tipus concret
va funcionar molt bé també. Però que a vegades fas una campanyota i no funciona. Sí. I a vegades Fas una altra mira. dius, bueno, ensenyaré això, ben fet, no? Igualment faré, no? Explicar primer per post, després tal qual, no? La manera que jo he trobat, on jo em sento còmoda, perquè així tinc com a la gent, jo em sento que tinc la gent informada i que no vaig d'estrangers, saps? Que si vols allò, que saps quin dia és, no? I a vegades això, a vegades funciona el que no t'ho esperes i a vegades pues, dius, bueno, què passa esta vez? No ho sé, bueno. Déu-n'hi-do perquè dius, no, jo soc desorganitzada, comences a explicar No soc desorganitzada. Dic que m'han dit sempre desendreçada, m'han dit sempre, però no. Però jo sé que no, però sempre m'ho han dit i dic, bueno, tengo mis tocs. Esa és l'etiqueta que em fica. Tengo mis tocs, sí. Bueno, l'Anna de Rosabel Creacions va fer una liquidació final, que no sé si la vas estar assessorant o no. Perquè... Bueno, vam estar molt juntes en tota la seva última etapa. Ens vam conèixer quan ella volia fer com la marca més estable i més... Ella tenia moltes ganes de fer-la molt estable, però no acabava de saber com i mira, vam xerrar i li va agradar el que li vaig dir i després va tirar sola. Jo no li vaig dir com ho havia de fer, no? Però a mi em va encantar. Sí, a mi em va encantar veure-la definir-se, em va xiflar. I, saps? Veure-la superfeliç amb el que estava fent. Que són maneres superdiferents, Vull dir, són molt afins, però són maneres molt diferents. Però això en realitat vol dir que és que li esteu ficant l'ànima de cada una de vosaltres, realment, no? Això és la part bonica, és que si no seríem tot clones. I la liquidació, sí, clar, estàvem allà, estava com coda. Vull dir perquè el model era aquest, I jo tenia moltes ganes que li sortís bé. Després, ja et dic, o sigui, ella tenia la meva referència que pots veure per Instagram i després que jo estava allà de vamos, que sortirà bé, saps? Però... Aquest suport moral. Sí, aquest suport moral i a més absolut, no? O sigui, confiava en ella totalment. I quan ho va fer i a més li va sortir molt bé, a més molt bonic perquè per mi és molt enriquidor i ella ho va viure també així, quan prepares una cosa amb tanta il·lusió i amb tantes ganes i tan pensada perquè agradi, i agrada. És com, vamos, bien! Sí, respondre a missatges que arriben tan bonics, no? Quan són quasi, t'estan comprant i t'estan agraint a la vegada, és molt guai. Que guai. Bueno, és que ja ho vam comentar amb ella, també fer aquest tancament i comunicar-ho amb tanta cura també era superimportant. I ens ensenyen molt com obrir un compte, com començar un projecte i de tancar-lo. Aquest és un exemple meravellós per tenir per sempre si algú ha de tancar qualsevol cosa perquè ho va fer molt bonic, saps? No perfecto, saps? Sinó molt bonic. A tothom li va arribar superbé i tothom sabia que tancaria, saps? El mateix, de no fer un susto, de dir, ei, adeu. No. Sí, tal qual. Bueno, vale, pues per acabar m'agradaria saber dels altres canals. Jo no sabia si tenies mailing o no, però l'has mencionat, per tant entenc que sí. I el tema del blog, que sí que, vaig estar remenant i... Ui! Ai! 2019 deu ser l'última publicació, així, sí. Vale. Què li passa al blog perquè el tens estancat? O si tenies clar quin era el seu objectiu i potser ja no el trobes i després anem al mailing. Vale. El blog. El blog quan vaig començar, vaig aprendre que el post que publiques, la col·lecció que treus, després l'envies per mail, després la poses al blog, després no? O sigui, donar-li molta vida a cada acció que fas, no? Però em suposava molta feina, perquè el volia fer curt, o sigui, no volia fer unes publicacions superenormes, llavors sintetitzar el que tens plantejat amb amb una idea molt gran, no? D'una col·le, em costava i després no rebia cap mena d'interacció. Llavors, al no rebre cap mena d'interacció, jo anar enviant gent, intentant anar enviant gent. I a vegades, o sigui, sí que té, algunes publicacions tenen visualitzacions, però jo anar enviant gent i no rebre mai cap comentari, mai cap ho he vist allà, vaig com jo desencantar-me. I no he posat res, simplement que ja no feia... Ja no pensava en això mentre feia tota la resta de la comunicació. Has decidit deixar-hi de destinar energia en aquest canal. Sí, simplement, vull dir, és com... Sí, com que ho havia de pensar molt... El blog era algo que ho havia de pensar molt, perquè a més és com que queda etern
Vale? Després no, després tens coses a sobre i també passa, no? Tot el... O sigui, també passa, no és... Però jo tenia com la idea que era molt etern i entonces que tenia que ser quasi perfecto, saps? Clar, llavors entra aquesta pressió de que, mare meva, fins que no tingui el meu post impecable, no? No el publico. Llavors genera molta pressió, no? Clar, la idea del blog és més aviat que sigui un canal més d'atracció, és a dir, que et porti gent des del cercador de Google cap a la teva web. Però en realitat si ho fem des de les xarxes, que també és viable, de xarxes a blog perquè la gent acabi arribant a la web, però igual és una mica enrebaçat, no? En projectes com el teu és com, bueno, de xarxes, si ja estic parlant del meu producte, que vagin directament a Carrito. Sí, no cal que passin per blog. No cal que passin per un article on explicaré una cosa que s'assembla molt al que estic explicant. Sí. No? Llavors, entenc que no té sentit que estiguis destinant energia en allà si no és des d'un altre enfocament, no? De dir, vaig a intentar captar un públic que no m'està seguint. Saps què passa? Que sempre he tingut la por de desbordar. Vale? Llavors, tampoc m'interessava que arribés molta gent que no conegués. Saps? És com, prefereixo que em coneguin d'una manera més personal i a les xarxes o al mail em coneixen d'una manera més personal. Llavors, veure que no hi havia interacció en el blog, veure que era jo qui havia d'enviar la gent, perquè des de Google no m'arribava, i veure que qui m'arribava sense tenir ni idea, vull dir, només que no es preocupava d'investigar. Clar, jo soc una marca que necessito la relació. Jo com a venedora necessito la relació. Algú que em digui, me xifla esto, me lo compro, a mi com... No t'aporta res, no? No és el tipus de compra que ho estàs buscant. Clar. I llavors, les poques que m'arribaven d'aquesta manera, perquè és que es veu molt fàcil, o sigui, es veuen molt fàcil, eren així, i alguna havia generat un canvi de rebre i que no fos exactament el que vols, no? O alguna devolució crec que no, però algun canvi, i llavors vaig fer un ui, jo no vull aquesta gent, i sobretot, no és que no vulgui aquesta gent, sinó que no sé com fer que no només sigui aquesta la relació. Clar, a partir d'aquí com no faig tinc ni idea. Vaig començar a linkar el blog a Instagram, o sigui, saps? Posar enllaços en comptes de posar, perquè al blog sempre posava enllaços a la mateixa web, no? Si t'agrada aquesta suda que estàs veient, doncs la tens aquí. I vaig començar a posar enllaços a Instagram, com perquè si te gusto, mira si te gusto bien, saps? Com aquesta inseguretat, jo què sé. I vaig dir, ui, m'ha salido. Quan ja tens a la gent a la teva web, que el que has d'aconseguir és que es quedi, però bueno, ja entenc. Em feia com aquesta por de que no m'entenguessin, saps? O sigui, perquè això, vendre per vendre no és... En realitat és el que tindria que fer. Però vendre per vendre no és la relació comercial que jo tinc. I llavors, clar, m'espantava. Veia una comanda d'algú que no em sonava de res i que era... Però aquesta que és avançat! Sí, com, no em vol conèixer abans, saps? O sigui, així compres? També perquè jo no compro així, tampoc, saps? Jo compro a gent que conec, per sort, estic en un món on tot el que sigui coses que es puguin fer amb les teves mans, tinc accés a moltíssima informació, perquè me'ls trobo a fires, perquè jo estic molt atenta a Instagram, a gent que comença nova o que recomana gent que jo m'estimo i que té uns valors semblants, no? Clar, jo tot això ho tinc. I després, bueno, ara ja estic també en el nivell de no viatjar segons a on, sinó, saps? Vull dir, clar, com que ho tinc molt present en tots els àmbits de la meva vida, tot i que hi ha contradiccions i hi ha llocs per on he de passar, no? Evidentment. Però com que ho tinc molt present, em flipava. Pues si no sabes ni si soy guai, com que me compres? Mira, coses. Boníssim. Això és, jo li dic, els conflictes ètics, no? Que estem, quan entres en tota aquesta moguda, però clar, això ho faig ja, però no 100%. Jo hauria de fer-ho, però llavors no encaixa, perquè clar, llavors la gent que pensarà, i dius... Un poco de relax també. La veritat, un poco de relax, vull dir que fem el que podem i al final el sistema que està instal·lat és el que hi ha, sí. I bueno, el que passa que, clar, no ens agrada com saltar-nos-ho perquè ens anem a l'altra banda, no? O sentim que ens estem anant a l'altra banda. Però bueno, una mica de relax, però sí que... És bo i 100% no podem ser, vamos... Sí, total. Acceptar que anem a la cova a viure, no és possible. Vale, pues l'última pregunta és sobre el mailing. Quin enfoc li dones, cada quan l'envies
I com s'apunta la gent al teu mailing? Perquè, si no m'equivoco, jo no ho vaig fer. Ara no ho tinc. Ah. No, ara no ho tinc. Ara no ho tinc perquè des del Nadal no he enviat res i vaig fer unes sudes que eren úniques, que podies triar què tal, i llavors vaig decidir tenir l'enllaç directament perquè es demanava una suda, no sé si té foto fins i tot, o sigui, es demanava una suda, però tu em deies quina era la que volies. Perquè ho parlàvem per Instagram, o sigui, el procés final era allà, i com que hi havia gent que entrava a la web i em deia no l'he trobat a la web, vaig dir, vale, posa-ho fàcil, perquè en realitat jo el que volia era enviar-ho per privat. O sigui, quan tinguéssim ja acordat com era la dessuadora, doncs jo t'enviava el link, pagaves i listo. Vale. Vols dir, perdona, abans que segueixis, que abans per subscriure's l'enllaç que tenies era el d'Instagram, però ara l'estàs ocupant amb una altra cosa? A estones he tingut l'enllaç per subscriure'm a la bio d'Instagram, i de vegades quan he anat a fer alguna campanya, llavors ho he dit per stories. Vale. Aquí tens per inscriure't i llavors... Vale, però a la teva web no està. I a la meva web sí, a la web sí. No l'he trobat, vale. Sí, a la home trobes... Si l'has mirat des del mòbil, no. costa de trobar. A l'ordinador, doncs a l'ordinador sí. Mira, una mica més de calma. No, hi ha 3 i 2 són per això. Hi ha 3 d'allòndris, a sota de les fotos que passen hi ha 3 inputs i 2 són d'això. Que sí que està. Sí, a la web sí. Quin enfoc li dones i cada quan l'envies més o menys? És només de venda, perquè ho havia fet també inspiracional, però no m'acabo de sentir còmoda, perquè a mi em costa molt ser exemple. I llavors, si em sento que sóc un exemple, me sale el síndrome de la impostora, me piro i adeu, saps? I llavors el faig servir de venda, aviso que és de venda, sempre explicant els valors de per què venc això i què t'aporta, o sigui, no només la venda del rotllo esta suda, si quieres la compres, no. Vull dir, són de venda, però van amb tot el pack. I havia fet també una època allò de ser una mica pesada, no? De com s'han de fer les coses, no em sento còmoda i llavors envio un. Tinc interacció de la meitat de la gent, vull dir que és molta, no tot vol dir vendes, però vull dir, tinc interacció de més o menys la meitat de la gent. Interacció, són clics en aquest cas? Són clics, respostes, la gent em respon, ai que guai, després de la venda ja veurem, no? Però... I és una mica xarxa social, llavors com que el noto així el puc mantenir, perquè jo necessito això, no? Saber que hi ha feedback. I enfocat a la venda em serveix per vendre, vull dir, quan l'activo funciona, llavors això em fa que encara que l'abandoni a vegades un temps, que torni, no? Perquè sí que em funciona amb els dos sentits, amb la interacció i amb les vendes. I quan el faig servir per venda, és absolutament encarat. Vull dir, està tot linkable, tot així. No tinc molta gent, però tampoc vull molta. Això sí. Perquè som així. No fos cas, que em coneguem bé. Aquí podries establir molt bona relació, eh? Mira, per la gent aquesta que dius que t'arribava i no sabies què fer, seria la manera. Seria portar-la al mailing. Clar, si també donessis una mica més de continguts inspiracionals, això sí. Ho vaig deixar de fer amb la maternitat. O sigui, tot així com, igual que el blog, és perquè m'implicava unes hores de feina que no tenia. I llavors, clar, al final, el que fabrico ho puc vendre i el que inspiro no? I llavors vaig dir, vale, no de pa més. I si no estàs notant resultats, tot i que moltes coses d'aquestes van a mig termini, però bueno, també hi ha una part com d'intuïció de dir, no m'hi sento còmoda, no estic tenint resultats, però escolta, fora, perquè és que si no, si fos pel que ens diuen, hauríem d'estar comunicant i no cosint. Sí. Tampoc és això. No, jo, el dia que algú em va dir aquestes gràfiques, no? 70% comunicación, 20% taller i 10% de no sé què, perquè ja no sé ni què més pot cabre, no? I vaig dir, però jo no puc. O sigui... Saps què passa? Que no és només que no puguis, que és que realment, visualment, jo m'imagino aquesta balança i penso... No està evidentment no està equilibrat per una qüestió de percentatge, però és com...
és tan important que el producte, el que ofereixes, estigui alineat amb el que comuniques, no només en quantitat, sinó en tots els sentits, que quan sobrecomuniques i després no hi ha producte... Clar. Saps què passa? Això és el gran màrqueting de moltes marques. Sí, totalment. Hi ha moltes marques que el seu màrqueting és brutal, pompós, increïble, i després quan vas i toques el producte, dius, cago en Déu, això no és el que m'has venut. Clar. No? Llavors, bueno, estaves Jo com que tinc l'altre, o sigui, jo com que faig l'altra banda total, doncs em trobava així. Però sí que és veritat que ara tinc moltes ganes de tornar. De tornar a tenir més estona, no aquelles 2 hores per preparar posts, no? Sinó tinc moltes ganes de pensar en el mail global també de l'any, quan no, o sigui, encara que potser programar-me per 11 i tot per poder descansar d'això, no? Però quan no vull parar, saps? No parar perquè estigui desbordada, sinó si jo tinc preparats els mails, doncs els envio. No? En aquest moment que estic més tranquil·la, doncs preparar allò, bueno, tinc moltes ganes de tornar a fer-ho una mica més, no de, ui, tal, no? Clar, molt bé. Sense sustos. Bueno, pues, Carla, per acabar, com et pot trobar la gent? La gent que t'escoltarà, a priori, no puc posar la mà al foc, però en principi són gent que està a la meva llista, que venen amb sensibilitat i amb valors, per tant, estaria guai que et poguessin seguir de més de prop. Llavors, on podem dir que et segueixin? Doncs la meva web, la marca es diu Coses con K, és la frase, no és que vagi coses amb la K al davant, Coses con K, i la web és cosesconk.com, i a l'Instagram @cosesconk, vull dir que bastant un cop fàcil. pilles el nom de la marca. Vale, ens hem quedat amb la idea, comencem amb C, coses con K, i això acaba amb K, i ja està, i .com o la arroba. I podreu veure tot el que ens ha estat explicant de la seva comunicació. Bueno, moltíssimes gràcies. A tu, sabia que trauria profit i estic molt contenta de veure que sí. Que guai. Bueno, m'agrada molt pensar, no només, o sigui, penso, per mi és interessant l'entrevista, a mi m'agrada molt veure què hi ha darrere del que es veu. Jo visito els comptes com a usuària, però també tinc sempre com la mirada crítica de comunicadora. Però m'agrada també imaginar-me aquestes entrevistes de com l'escoltarà alguna de les meves alumnes que està al club. Com li arribarà algú que té uns dubtes. Clar, a vegades explicaves coses com, bueno, doncs ara estic fent 3 publicacions seguides, no? I penso, hòstia, això pot ser molt inspirador per algú. Per algú. Per algú altre pot ser una tonteria que no m'interessa per res. De tot el que has dit, sempre hi ha persones que es poden agafar una cosa. I és molt divertit, jo crec, a mi m'agrada això. O sigui, que l'entrevista hagi sigut llarga, a mi m'agrada perquè es tracten molts temes diferents i a cadascú potser li entra només una petita cosa, però si es pot ajudar, si alguna cosa ajuda, jo encantadíssima total. Fantàstic, doncs gràcies, Carla. A tu. I fins la propera entrevista. Tindràs notícies meves a través de xarxes socials, ja saps, a Instagram, Mariona de Guaitala, i si no, subscriu-te al mailing, que allà això no us explico de veritat tot i tot.